Configura els dispositius en la nostra llengua, els Windows. Des del botó de l'inici, ves a Configuració. És la icona de l'engranatge on podràs fer tots els ajustos del sistema. Ara fes clic a l'apartat Hora i llengua. Aquí és on es gestionen tots els idiomes i les opcions regionals. Selecciona Idioma i regió. És on es defineixen les llengües d'escriptura i de visualització del Windows. A la secció d'idiomes preferits, fes clic a Afegeix un idioma. Així podràs incorporar el català al teu sistema operatiu. Escriu Català al quadre de cerca. Tria l'opció preferida d'entre les disponibles i fes clic a Endavant. És important que triïs la teva variant dialectal o territorial, perquè així el sistema s'adaptarà millor al teu context cultural i, alhora, ajudarà a geolocalitzar l'ús actiu de la llengua. Farà visible que el català també té vitalitat digital al teu territori. Assegura't que totes les opcions queden marcades, especialment l'última. Després, fes clic a Endavant. Tingues paciència mentre es descarreguen els paquets del català. Aquest procés pot trigar uns minuts segons la connexió. Encara a Idioma i regió. Baixa avall fins a Configuració de la llengua d'administració. Fes-hi clic per a aplicar el català a tot el sistema. Ara fes clic a Copiar configuració. Aquí podràs aplicar el català a nous usuaris i a la pantalla d'inici de sessió. Marca les dues opcions de la part inferior i fes clic a D'acord. Així el català quedarà establert com a llengua per a tot el sistema. El sistema et demanarà de reiniciar el dispositiu. Fes-ho. Quan torni a engegar, enhorabona! Ja tindràs el teu Windows configurat en català. Gràcies per contribuir a normalitzar la nostra llengua amb els teus dispositius. Un videotutorial coproduït per Plataforma per la Llengua, Accent Obert, Softcatalà i Òmnium Cultural. Configura és una campanya impulsada per l'Aliança per la Presència Digital del Català, a la qual pertanyen també el WIC-CAC, l'Institut d'Estudis Catalans, l'Institut Ramon Llull, Amical Viquimèdia, Acció Cultural del País Valencià, l'Obra Cultural Balear i l'Associació SEO en Català.